A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda, benvinguts a 180 segons, una altra setmana més, en aquest cas, bueno, ja mig desconfinats, en aquest cas, amb aquest programa en aquest cas, que el fem amb el meu amic i estimat Òscar Hijosa. Òscar, què tal, com va tot? Hola, molt bona tarda, Robert. Doncs aquí estem una nova jornada intentant analitzar l'actualitat de Tarragona i en aquest cas tenim dos temes candents. Tenim que ja han passat 365 dies del govern de Ricomà i, per tant, hauríem de fer una anàlisi. I també tenim fresc que acaba de ser imputat o se'l demana anar a judici l'exalcalde per al cas Inipro. Pues bé, Òscar, sí, la veritat és que fa escassos minuts, en aquest cas, s'ha pogut saber, en aquest cas, que l'Audiència de Tarragona ha desestimat els recursos, en aquest cas, d'apel·lació dels principals acusats i que, en aquest cas, pues, bueno, sembla ser que tant la Fiscalia com l'acusació popular de la CUP pues, veuen indicis i sembla ser, pues, en aquest cas, que l'Audiència això ho portarà a tràmit. La veritat és que no deixa de sorprendre'm que temes polítics es portin a la justícia i es portin a la justícia més amb un sentiment de alevosia. Doncs sí, tenim un nou escàndol a la ciutat i suposo que se'n parlarà perquè, com sempre, quan les coses no són judicialitzades doncs queden en el bagul, però després, quan tenim els casos ja ferms, doncs se'n parla i se'n parla molt. Recordem que l'Institut Municipal de Serveis Socials i l'empresa Inipro van tindre doncs, aquest contracte per temes d'associacions i entitats d'immigrants i que doncs, això va quedar en ascuas, no? Bé, per recordar una mica als oients, en aquest cas, aquest, el famós cas Inipro indubtablement, que es dona per suposat de que són culpables indubtablement, vull dir, no té massa sentit quan acabes llegint, en aquest cas, de lo que es tracta, no? De lo que es tracta és una condecanació de contractes, en aquest cas, per no sortir, per no, en aquest cas, no haver fet tornat una licitació, i en aquest cas s'acusa, en aquest cas, a 8 persones, sembla ser avui, entre els quals està Begoña Floria, Victoria Pellegrí, Josep Feliz Ballesteros i gent com podria ser Alejandro Caballero, com podria ser la veritat, és que gent del tot honesta, que jo crec que han fet la seva feina i que possiblement sí que han pogut tindre errors administratius, però que en cap moment hauríem de portar aquests termes amb un terme judicialitzat. No? Jo crec que ens portem una fase de temps en el que qualsevol cosa ja és motiu de denúncia davant d'un jutjat i és motiu, en aquest cas, d'arribar a fer un judici. Sí, el que veiem a les pel·lícules americanes, no? Que a vegades doncs hi havia contenciosos entre particulars, veïns, entre partits o associacions, doncs ha arribat ja als nostres dies i es fa palès i es fa notable que aquest tipus d'accions doncs, en la nostra ciutat també són quotidianes i al dia a dia. No? Com bé deies, Robert, el problema de judicialitzar és el que al final doncs, tots els casos arriben a les dependències judicials i aquí s'ha de decidir doncs, qui té la raó i si hi ha doncs, culpables doncs, que paguin pels seus fets. Això ens passa molt amb una societat com la nostra, que tirem un tant de catolicisme i que no busquem la responsabilitat individual. No? I, en canvi, per exemple, el luteranisme té la responsabilitat com a pròpia i llavors es veuen moltes més dimissions i es veuen gent doncs, que en el passat ha fet coses i que al final doncs, respon sobre aquestes coses ben fetes o mal fetes. Eh? Bé, jo crec que hi ha hagut una sèrie de situacions en les quals bueno, sembla com si la societat estiguem perdent el nord. No? Jo crec que la gent que ha ficat mal a la crisi, per suposat, se'ls ha de jutjar, se'ls ha de denunciar i se'ls ha de fer fora, possiblement, i fins i tot castigar. Però el que no podem fer és que perquè tu estiguis en un càrrec públic, en aquest cas hagis pres una decisió, i en aquest cas és un cas administratiu, sense cap lucració personal, en aquest cas arribar a portar-los amb un jutjat i seure davant en aquest cas un jutge, perquè d'alguna manera les fiscalies en aquest cas han vist un delicte en el qual podia ser, vull dir, i fins i tot l'opinió pública ja estem criminalitzant possiblement aquelles persones. No ens hem d'oblidar, la justícia és justícia i el fet de que hi hagi un jutge al final és un bé per tothom. No podem jutjar abans la gent de que surti una sentència.
Ningú ha dit que la justícia sigui justa, i menys en un país com l'espanyol. Però el fet és que doncs, a dia d'avui, com bé deies, doncs, molts d'aquests casos de serveis que poden ser públics doncs, acaben als jutjats, i aquests jutjats doncs, han de dirimir qui té la raó, i si hi ha doncs, culpables, doncs, al final hem d'extreure'n les conclusions. És important que al final el que sí que hem de treure en clar és que quan es participa dels ens públics i quan es gestionen en aquests ens, doncs no només hi ha una responsabilitat personal, sinó que és una responsabilitat pública. I això fa doncs, que, com que els diners són de tots, hem de respondre sobre aquestes accions. La resposta depèn molt del que emani de la gestió, i depèn molt també de si doncs, al final hi ha bons resultats o són negatius. Les eines de la democràcia són unes altres, no tenim que anar, perquè si no al final acabarem de tal manera que no, en aquest cas no anirem a eleccions. Al final el que triarem seran jutges, i aquests jutges seran els que marcaran els devenirs dels assumptes polítics. Jo hi crec, en una democràcia, i crec en una democràcia oberta en aquest cas. Tenim la gran sort de tenir una democràcia molt enfortida en el que és en el territori espanyol, i crec que els jutges haurien de limitar com a mínim a preservar que aquesta democràcia continua el seu camí i no ficar-se entremig. Parlàvem de la cultura anglosaxona i mira, surt el tema dels jutges, no? Que a vegades potser sí que els haurien de triar, perquè de la manera que es trien avui en dia no sé si és molt justa. Sí que el fet de que s'imparteixi justícia al final deriva en el fet de que doncs, hi hagin responsables i que aquests responsables assumeixin doncs, les culpes. Bé, pues, si et sembla bé, Òscar, anem pel segon tema. El segon tema en aquest cas són 365 dies del govern, del nou govern, d'alguna manera, en aquest cas que tenim a la ciutat de l'alcalde, Pau Ricomà. Sí, es compleix aquest any de gestió, un any que amb els temps darrers doncs, esdevé completament marcat per al tema del coronavirus i tota la gestió de la pandèmia, però que prèviament doncs, hi ha hagut una sèrie d'actes, de fusions i de pactes que han de ser considerats. No? Jo crec que en un any a vegades no és prou, però que sí que dona a entendre doncs, si ha estat una gestió bona o dolenta, i per mi per ara ho ha estat prou bona. Bé, en un any no es pot valorar, i segurament en una ciutat com Tarragona en aquest cas tampoc, no? Sí que és ben cert que en aquest cas s'ha fet unes micropolítiques, com bé ens tenia acostumats, en aquest cas l'anterior mandat, sobretot amb els seus primers quatre anys, no? Sí que és veritat que la meitat de les promeses electorals no han deixat de ser això, promeses electorals, però sí que és ben cert en aquest cas que s'han apropat molt més a la gent. Doncs en aquest cas comencem parlant del que ha sigut aquest any de gestió de govern, i parlem amb el criteri de tres fases, no? Una primera derivada dels pactes de govern, de la necessitat de fer una majoria que es va assolir i que doncs, ens dona un govern republicà a la ciutat de Tarragona. La segona part és una àrea més aviat de gestió, de veure què són els diferents inputs que arribaven de l'anterior gestió i de les promeses que s'havien realitzat electoralment i de com es podien dur a terme en els quatre anys de mandat. I per últim, doncs, aquest últim trimestre, quatrimestre, que ve marcat 100% per el fet d'haver-nos de parar i haver d'esperar aconteixements en l'àmbit del coronavirus. No? Són tres parts molt marcades i crec que les tres s'han anat resolvent d'una manera eficient i, com deia també el Robert, de pas a pas, no? De petit a petit. Bé, indubtablement és un any en aquest cas en el que és un ajuntament, és una gestió des del punt de vista en el que era tot contra el que ja teníem, en aquest cas era tot contra Ballesteros, no? És que s'ha fet un govern sota mínims, un govern en aquest cas que només que li donen suport dos partits i puntualment en aquest cas dos més, i sí que és veritat que estan aprenent en aquest cas a base de problemes, no? És veritat que en aquest cas els pressupostos es van aprovar com es van aprovar. Curiosament, les mateixes suports que van tenir els pressupostos no els van tenir després en la primera
suplementació de crèdit, i sí que és veritat que l'Ajuntament, aparentment, des de ciutadà de peu, vol dir, el que sí que té és una gran properia amb la gent, no? I no hem d'oblidar que en aquest cas va ser un govern que es va plantejar des del punt de vista independentista, i estic agraït de que això no es manifesti en el dia a dia de la ciutat. Tres parts marcades també per al tema del passat, no? Que portàvem una motxilla de l'anterior gestió, doncs amb una part rebent una herència econòmica, i després també versus la ciutadania, no? El que parlàvem de ser propers i d'intentar treballar sobre el territori. El present, 100% gestió del coronavirus, Tarragona ha estat capdavantera, ha sigut dels impulsors de les mesures més dràstiques, i a dia d'avui doncs podem gaudir de la fase 2 i encara una fase 3 amb l'incentiu de la seguretat i també d'intentar treballar per als empresaris i per als comerciants de la ciutat. I per últim, doncs aquestes accions de proximitat que deriven a les promeses electorals de crear un carril de bicicleta, de reduir la velocitat dintre la ciutat a 30 km/h i intentar ser una miqueta més smart en aquest tipus de ciutat, no? Bé, la veritat és que quan s'acaba el primer any, totalment també s'acaba aquella excusa de que tot allò que me van heredar, no? La veritat és que en el dia a dia al final s'han de fer coses, i s'han de fer coses per la ciutat. Crec que aquest govern indubtablement ho està intentant, això no significa que ho estigui aconseguint, no? La veritat és que el fet de fer-se forts amb un tema com la pandèmia del coronavirus, la veritat és que fa una mica de llàstima, no? No es va fer fort quan va haver l'incendi en aquest cas de IQS, ni es va fer fort curiosament, quan la situació possiblement que teníem o que tenim actualment de crisi econòmica, la veritat és que serà molt complexa que per part de l'Ajuntament, amb aquestes mesures que s'estan prenent, amb les polèmiques que tenen amb els hostalers i amb les polèmiques que tenen en el dia a dia amb el comerç, la veritat és que serà difícil de fer-ho. La veritat és que sí que, torno a repetir, crec que estan fent bé el tema de la properia, sí que estan fent bé, en aquest cas, l'allunyar el que és la part política del dia a dia, i jo crec que en aquest cas el que han de fer és intentar sumar altres partits que puguin continuar governant d'una forma més estable. Esperarem el futur, el que depara, el que sí que doncs, fins avui hi ha coses com la parcel·lació de la ciutat en petits espais, poder d'alguna manera dedicar més temps i esforços a les petites coses i no a les coses grandiloquents, i intentar teixir una xarxa ciutadana és realment rellevant. Bé, he dit tot l'últim en aquest cas, una cosa que has dit abans, vull dir, el govern no era un govern republicà, era tot contra Ballesteros. El govern ha sigut i és un govern, en aquest cas, feble de moment, encara que sí que és cert que té persones molt rellevants dins d'aquest govern, i sí que i és cert que té persones, en aquest cas, que ho tiraran endavant, encara que sigui amb feblesa, no? Encoratjar, en aquest cas, a la resta de partits, amb els seus vots, en el que donguin suport quan ho creguin oportú i que li treguin quan no ho creguin oportú, però que li donguin estabilitat amb aquesta ciutat que possiblement és el que necessitem.